Quarta setmana de pretemporada per l'Astral Pool Natació Sabadell masculí. El balanç és positiu i tot funciona sobre el previst, tot i que encara falten dos jugadors per incorporar-se a l'equip. Saben que no parteixen com a favorits en cap de les competicions, però són ambiciosos. Sempre que comencem la temporada, els objectius ens els marquem els més possibles en totes les competicions que anem a participar. Una altra cosa és que després la realitat doncs ens posin al lloc que ens pertoca, no? Després dels primers partits oficials, l'Astral Pool Natació Sabadell masculí ja té la mirada posada en aquest inici de temporada. Esperem que amb aquest cap de setmana, ara que ens ve de Copa Catalunya, puguem tocar aquestes tecles que potser ens falten una mica i que ens donaran aquest plus per després, a l'1 d'octubre, poder encarar l'Europa i poder assolir un dels objectius que és passar de fase. L'objectiu, doncs, és ara acabar de polir l'equip i donar el màxim en totes les competicions.